¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? Hola. Hola. En directe des de RAC1, també a través de RAC1.org i ara mateix des del Periscope de la segona hora, des d'aquesta xarxa social que ens permet emetre en streaming en qualsevol moment i allà on som. De vegades és en directe a l'estudi, de vegades és a la redacció i de vegades pot ser fent unes copes al restaurant gallego de la Campana, Sí, també pot ser. És que sempre quedem allà, no sé com. Jo no sé com us ho feu, No tornarem més, no tornarem més. Sempre que vam anant allà, ja està. Home, on et tractarà millor a tu, Jair? A mi al lloc. Doncs jo ho tinc comprovadíssim. Saben qui sóc i em tracten bé. Perfecte. Anem a veure què passa avui a Forocoches, com t'has trobat el panorama. Oi, quantes coses, nois. Què? Mireu, oi, quines coses tan divertides, per favor, aquesta gent de Forocoches. Les brometes dels nois de Forocoches. Es podria fer a Catalunya Ràdio, aquesta secció. Mira què et dic. De tant... No, crec que alguna cosa no podria llegir-la, però comencem... Jo crec que Forocoches ja no es deu poder dir a Catalunya Ràdio. Podries dir-li Forocoches? Fòrum Cotxes, Fòrum Vehicles... Sí. És que la unitat d'assessorament lingüístic no ho veu gaire bé. És que Cotxes és una mica castellà. Sí. Hauríem de dir automòbils. Bé, nois, un tema interessant. Un tio diu, la tia que me gusta me ha dicho que me quiere como a un hermano, ¿qué hago? Ostres, quin mal. Plega. Que sí. Ja està. És gairebé pitjor que et diu com amics. No, com hermano. M'agrades molt com amic, però com a germà, mare de Déu. No sé que sigui addicte a l'incest, aquesta dona. No, per favor, no tens res a fer. Exacte. Doncs bé, ja te podries treure el d'allò de Forocoches, perquè és el que li han respost. Per favor. Sí, senyor, pregúntale si se plantearia l'incesto. Veus? Era la primera pregunta. Per tant, Quim, tens esperit de forero. Oh, és que, escolta'm, ja portem unes quantes setmanes parlant de Forocoches i de tot se n'aprèn. De tot s'aprèn, sí que és veritat. El que sí que hi havia molt de tema de bricolatge. Hi havia avui a Forocoches, Sí? És interessant, sí, perquè de tot se'n treu una utilitat i tu quan tens un dubte molt important, encara que no tingui a veure amb cotxes, que tot sabem que Forocoches no és un foro de cotxes. Ja fa molts anys, potser el primer dia hauria de ser un fòrum de cotxes, no? Potser el primer dia sí que van dir vendo pel Corsa i tal, i després ja van començar a parlar de les mares dels altres. Home, de seguida van fer la partició entre general i automòbils, no? I cotxes. Motor. Hi ha motor i general, nosaltres anem al general. Anem perquè al general, motor, que és el que ens interessa, el motor. Motor són tios molt seriosos, I tant. No hi ha la brometa, i tu madre per aquí, i tu madre per allà. No, allà... Vull dir, si algun dia voleu saber algú de cotxes, aneu allà. El cas és que avui, a general, un tio ha escrit «Quiero comprar 30 metros de cadena de bicicleta. ¿Se puede?» 30 metros? 30... Però quina bicicleta és, aquesta? No, i després el tio explica, diu «Es para un invento que estoy haciendo». La bicicleta más larga del mundo, o què? Què és això? Ostres, després ha posat uns planos que ha fet amb un paint. O sigui, ha pintat, para que veáis que no estoy loco y tal. No, tranquilo, que no lo hemos pensado en ningún momento. Una cosa molt estranya, un dels primers foreros entra i diu «¿Y qué estás fabricando?». No, evidentment, no, abans de donar una resposta, has de dir «¿Qué está pasando?». No? I un altre forero li respon just a sota «Una cadena de 30 metros». S'han posat una mica... És que és lògic. Han aconseguit desconcertar Forocoches. Sí. Que no és una cosa fàcil. No l'estan insultant encara. Sí. És tan complex el que està intentant inventar aquest senyor, un invento que estoy haciendo. És que és molt estrany, no? Però clar, llavors entra un tio i diu «A ver, si no saben palmar cadenas de bicicleta, no creo que esté fabricando una máquina del tiempo». Que es veu que hi ha una cosa que es diu tronxacadenes, que el nom és increïble, eh? Tronxacadenes? És que és de nom d'actor porno o de lluitador de pressing catch, eh? Venido aquí tronxacadenes. O de Pokémon, no? També. No ho sé. El cas és que hi ha moltes eines per muntar cadena amb palma en cadenes de bicicleta. Bueno, després ja han dit que ho faci amb una goma amb dents. Perquè és que si fos per una sola bicicleta, jo no hi entenc gaire de física, no? Però quina força hauries de fer, no?, per girar les rodes amb una cadena de 30 metres. Has de tenir les cames de Roberto Carlos. No el cantant, que només en té una. Que a vegades us confoneu i hi ha un que juga a futbol i l'altre que no. S'ha de dir el cantant o el futbolista. Sempre. Si no, ara no s'hauria entès. Va, un altre tema. Fixeu-vos, avui, quin dia estem avui? 17. 17 de novembre. Doncs sí. Un tio diu,
¿Qué vais a hacer en Nochevieja? Ostres. Bé, però, un mes i mig d'antelació per anar-te preparant. És que si no, després et surten mil compromisos, eh? Sí. Sí. I a més, que ningú té preparat res. No us heu trobat alguna vegada que eren 11:45 i no sabíeu què faríeu encara? Ui, tant. Això és horrorós, eh? Em faré una palla. Escolti, vostè faci el que vulgui a la intimitat de casa seva. A 11:45, no. Mentre no faci la Porta del Sol. Guanya, hi ha molta gent, eh? Tampoc sí, no es volia gaire, eh? Aquí al mig hi ha un senyor que s'està tocant. Escolti, aquest senyor diu... Pues eso, sí, hermanos, ¿qué planes lleváis en Nochevieja? Yo todavía no tengo planes, pero propondré a algunos amigos alquilarnos una casa en las afueras y liarla al máximo. És una bona opció, es pot interpretar de moltes maneres. El forero que primer ha intentat treure l'entrellat de què volia fer aquest tio, li ha dit... Maricón. Però per què? Perquè suposo que ha dit algunos amigos alquilar una casa en las afueras. Com a genèric, suposo amigos i amigues, no? No, ja vivim en una època que s'ha de dir amigos i amigues, no? O amigues, digues amigues i amigues, prou. Per llavors seria un de la CUP, aquest. Clar, amigues, o no, no, o un de la CUP o un llest. També, molt llest. Molt, vull dir, ell sol amb les amigues. I després un altre tio que ha fet servir un llenguatge una mica groller, no? La meitat de coses no les entenc, diu... Nieve, chorros y amigos y esperemos meter lengua a alguna putuca. Mare meva. Un panorama desolador, eh? Perquè sí. Això de chorros i amigos no sé què és, eh? No, i el concepte putuca tampoc és que sigui molt, molt engrescador, eh? No. Es vendran unes senyorites encara, no, però una putuca. Putuca, és que m'imagino botes de polipiel i cigarretes llargues i bigoti. Va, i acabarem. Tenim temps d'una més, nois? Jo, i tant, va. I tant. Ja saps que el temps és relatiu, sí, quan és relatiu. Es parla de forocotxes. És relatiu, teniu tota la raó, sempre se m'oblida. Un tio diu... ¿No os da vergüenza ajena la gente que cuida obsesivamente las cosas hasta el punto de no disfrutarlas, de vivir preocupado de ellas, de no usarlas para que no se gasten o se estropeen? Ostres, quina mena de carpe diem que s'ha marcat aquest tio aquí, no? Entre poc i massa. Hi ha gent que no cuida res i hi ha gent que és excessiva i obsessiva amb la cura de les coses. Ostres, podríem parlar-ne molt. Oi que sí? Ell després feia com una espècie de tesi doctoral parlant de massa funda de mòbil, fondes de 600 euros en fundes de 30 pessetes, que després cauen, que la gent que li posa llençols al sofà... Ah, sí? Bé, no riguis gaire, que jo tinc un llençol al sofà, eh? Ui, tens un llençol al sofà, però el sofà està... Llavors està... Ojo, i el sofà està impecable, doncs, no? Sí, però és que tinc tres nens, també. Ah, clar. I ja vols que arribi a vell, no, el sofà, clar, no? Clar, quan siguin grans i no mengin tot xocolata i s'aixuguin amb les coses, doncs aprenguin que no, les cortines no són per aixugar-se. Sí. Ara sembla que tinguin salvatges, pobrets meus, però bueno, els nens se'n deixen embrutar. Sí, vale, no te passes, eh? Ho fan sense voler. Des del Periscope diuen que no només és la gent de Badalona, eh? Que a Terrassa també hi ha gent que fa això. També poseu un llençol a sobre del sofà, molt bé. Bueno, home, tot arreu n'hi ha, no? I a sobre el llit també. O sigui, què dius? A sobre del llençol del llit, un altre llençol. Però dorms a sobre del llençol, tu? Entre llençols. Podia haver donat molt de sí aquesta conversa, però s'ha trencat molt ràpidament quan el forero Pumuki, que és molt... Ai, és expeditiu. És expeditiu, li ha dit... Es lo que me pasa a mí con la polla. ¡Hombre! Resposta vàlida per la majoria de preguntes, sí, eh? Sí. És un tio molt actiu a Twitter amb Pumuki i ho ha deixat claríssim aquí. Així ens hem trobat avui Foro Cotxes. Demà més. Gràcies, Jair. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt i deixa un comentari.